Gràcies, bon dia. Il·lustres senyors, il·lustres senyores, benvolguts i benvolgudes representants del poble valencià. Comparec en esta comissió per tal d'intentar aportar algunes consideracions i arguments, tenen vostès la meva compareixença per escrit, respecte de la proposició de modificació de la llei forestal 393 valenciana. M'agradaria donar-los, per a començar, algunes dades que des del nostre punt de vista són importants, bàsicament perquè significa el fracàs de la societat moderna respecte de la gestió forestal. El primer fet és que els incendis, i m'agradaria parlar de fets, perquè el bo de la ciència és que no és interpretable, és ciència, i el bo de les dades és que si són ben gestionades també són objectives. El primer fet és que els incendis en l'actualitat són la conseqüència d'una gestió forestal inexistent o inadequada que ha desplaçat la major part de la societat a les ciutats. Vull dir, el primer problema és l'abandonament rural. De fet, segons dades recollides en l'informe de desenvolupament humà de la ONU, actualment més del 54% de la població mundial ja viu en les ciutats. Som una societat eminentment urbana. S'han abandonat els masos, s'han abandonat els horts. En el 2050 aquest percentatge arribarà al 66%. És a dir, el problema no només va a menys, sinó que va a més. L'abandonament rural en l'actualitat ja és un problema d'estat. Ja no és un problema exclusivament de caire forestal o de caire mediambiental. En l'estat espanyol, el 77,7% de la població ja és urbana. És a dir, ens queda molt poca gent vivint als espais rurals i agroforestals. I a més, aquesta població rural que ens queda és bàsicament gent major. És gent, ens queda molta gent gran, que a més són molt més vulnerables en cas de, per exemple, un incendi forestal. Suposo que durant aquests dies hauran escoltat parlar molt d'incendis forestals perquè al final és la conseqüència de la no gestió o de la mala gestió, una gestió inadequada de les espais forestals. El segon fet, malgrat l'exode del territori, malgrat l'exode rural, el territori és majoritàriament forestal. Vull dir, vostès estan gestionant un territori en el qual més de la meitat del nostre territori és forestal. De fet, segons entre 1987 i el 2000, la superfície urbana o artificial a Espanya va pujar un 30%, segons dades de l'Institut Geogràfic Nacional. Solament, així i tot, un 2,1% del territori espanyol és artificial. Tota la resta és agrícola o és forestal. D'acord? Tercer fet, el problema dels incendis forestals. Tenen en la pantalla una dada dels incendis que ha patit Europa entre 1980 i 2015. Espanya és el segon país que més incendis ha patit. En aquests anys hem patit 500.000 incendis, més de 500.000 incendis, d'acord? Vaig a les dades valencianes. Segons la Generalitat Valenciana, entre 2005 i 2015, o sigui, l'última dècada, la Comunitat Valenciana ha patit més de 4.000 incendis, d'acord? Doncs bé, d'aquests 4.000 incendis que cremaren 90.000 hectàrees, que és una superfície important si sumem tots els incendis, que estem parlant de 10 anys, és una mitja de més de 9.000 hectàrees a l'any. Solament 19 incendis superaren les 500 hectàrees. És a dir, de més de 4.000 incendis, només 19 superen les 500 hectàrees. Perquè se faci una idea, el 0,43% dels incendis cremen el 82% de la superfície. D'acord? És a dir, el 99,57% de les situacions, els serveis d'emergència que representa el company Jesús Morcillo, fan molt bé la seva feina i apaguen el foc en el 99,57% de les vegades. És una taxa d'èxit espectacular. Per tant, diguem-ne, tenim un servei d'emergències que és molt competent apagant incendis. El problema està en aquest percentatge xicotet que s'escapa, que quan s'escapa esdevé el gran problema. Perquè se faci una idea, en el que portem, d'aixòs de 9 incendis grans, 8 van ser negligents, d'acord? Una altra dada, els incendis estan començant a matar gent. Enguany hem multiplicat per 3 el número de morts en incendis forestals a escala global d'una mitja de 65 a l'any, enguany ja ne portem 180, i encara no s'ha acabat l'any. Això són 3 dades que m'agradaria aportar. Més dades de cara a les nostres propostes des de la Unió. L'estat espanyol importa cada any 60.000 milions d'euros, més o menys, aproximadament, en energia. Cada any portem de l'exterior energia per valor de 60.000 milions d'euros. Això és un plan Marshall en condicions si se destinen aquests diners a altres qüestions. Per contra, cada any se'ns acumulen en les muntanyes uns 40 milions de tonellades de matèria seca.
és a dir, de biomassa. Les nostres plantes fan la fotosíntesi i incorporen biomassa, d'acord? I aquesta incorporació de biomassa fa que en un moment donat tinguem grans problemes des del punt de vista de la gestió forestal. Més energia acumulada en les muntanyes són incendis més virulents, val? Per a que se faci una idea des del punt de vista dels ramaders i dels llauradors. Entre els anys 89 i 2009 s'han perdut, segons dades del sindicat, 77.000 titulars d'activitats agràries rurals al territori valencià. Entre el 99 i el 2009 s'han abandonat 780.000 hectàrees. Saben vostès on s'incorporen aquestes 780.000 hectàrees? Saben on van a parar? Al territori que se pot cremar. És a dir, estem incrementant el territori que se pot cremar a una velocitat espectacular. Amb una qüestió més greu, aquestes hectàrees solen estar pegades a les cases, per tant s'arrima el risc a les propietats. Entre el 99 i el 2009 s'han perdut 5.200 explotacions ramaderes. En total això suposa menys de 257.000 animals. Els animals, quan consumeixen biomassa, prevenen incendis, d'acord? I això són dades molt espectaculars, però en la proposta de reforma de la llei se parla d'una possible expropiació de 700.000 hectàrees. Només amb una ajuda pública, vaig a fer-los uns números ràpids, només amb una ajuda pública de 1.000 euros per hectàrea, vostès tindrien que gastar en els pròxims 10 anys 700 milions d'euros. 700 milions d'euros serien, en 10 anys, 72 milions d'euros a l'any, val? En extincions gastem 82 milions d'euros a l'any. És a dir, simplement equiparant, jo no vull que lleven res d'extinció, estem bé com estem en extinció, fa falta més inversió en prevenció. Simplement equiparant el pressupost en prevenció, podrien vostès donar ajudes de 1.000 euros per hectàrea rural. Estem parlant de 700 milions d'euros a 10 anys, no me pareix cap bestiesa, val? Vaig a les propostes, que me queda un minut i poquet. Les nostres propostes no estan contemplades. Les propostes que vaig a passar-los mitjançant la taula els passarem les propostes per escrit, a banda de l'escrit que ja tenen, més elaborades. La primera proposta de modificació és per a que vostès la incloguen o consideren la seva inclusió, fer una administració de proximitat. Tenim un entorn rural de gent major. A la gent major anar al prop, per molt prop que estiga, moltes vegades li suposa un problema, si és d'un poble xicotet. El fet de, a través dels agents mediambientals o altres agències que depenen de vostès, de l'administració pública, d'arrimar-li al ciutadà aquesta gestió, a lo millor podria ser una bona ferramenta des del punt de vista del territori rural. Elaboració de cartografia detallada de les zones d'interfície urbana forestal. Efectivament, la interfície urbana forestal condiciona les operacions, però no sabem la magnitud del problema que tenim. Quantes cases tenim construïdes en els barrancs, l'equivalent a les riuades? Cartografia d'àrees i de punts estratègics de gestió. Comentava el company Morcillo el tema dels punts estratègics de gestió. Plans locals de cremes agràries, ja els tenim. Què passaria si els ajuntaments fan un pla local de cremes prescrites? Perquè en l'actualitat estan proscrites, bàsicament. Val? La creació d'associacions locals o comarcals de propietaris forestals. Emular el model de Catalunya, que funciona molt bé, de les agrupacions de defensa forestal. N'hi ha que articular la propietat forestal. Plans d'ordenació de recursos forestals. A que ningú se li passa pel cap que un poble no tingui un pla general d'ordenació urbana? A que ningú se li passa pel cap. Tots els pobles valencians tenen pla general d'ordenació urbana o normes subsidiàries. Per què no tenim plans d'ordenació de recursos agraris i forestals de tot el municipi? I va, el privat per una banda, el públic per una altra. Una proposta que crec que és important i vostès tenen la segona poder desenvolupar-la. Demanaríem que hi hagués una reserva obligatòria en els pressupostos de la Generalitat per a prevenció d'incendis i que no siga com està en l'actualitat, perquè en l'actualitat el pressupost va a pagar les campanyes de vigilància preventiva, però no n'hi ha una inversió real en modificar el territori. D'acord? Necessitem una dotació i estaria molt bé que tots els anys la Generalitat, les diputacions i els ajuntaments, per llei, reservaren un percentatge a decidir, a negociar, a pactar. Vostès, la política és pactar qüestions, doncs pacten, per favor, una reserva de pressupost. Especialment en la part de la gestió municipal. També proposem la creació d'una xarxa d'infraestructures crítiques, de camins, de vies pecuàries, de tallafocs, que siguin mantingudes amb ramaderia preventiva. La ramaderia és el nostre futur. La nostra sobirania alimentària passa per tindre ramat que ens ajuda a previndre incendis. I finalment demanaríem que la llei tinguera, dins del reglament, si pot ser, un glossari de termes que ara per ara no existeixen, el tema de la interfície urbana forestal, transposant el que diu la normativa estatal, àrea d'influència d'interfície urbana forestal, terrenys agroforestals, punts estratègics de gestió, àrees estratègiques de gestió, ramaderia preventiva, agricultura preventiva. No tota la ramaderia és igual, ni tota l'agricultura és igual. Com a conclusió, 20 segons. Molt ràpid. Per acabar, les seues decisions poden ser part del problema o part de la solució. D'acord? El que decideixen vostès en la tramitació és important. Si existeix i està assumida la figura del pla urbà
en els cascos urbans, necessitem un territori gestionat, un territori ordenat. Estem a la cua en quant a ordenació forestal de tot el territori, d'acord? Ahí tenen les propostes i simplement acaba amb un vídeo, ja està, són 20 segons de vídeo. Després, les seves preguntes. Eixa és la realitat a la que ens enfrontem en les muntanyes. Això és un incendi que està fora de capacitat d'extinció. És a dir, ni tinguent el triple de bombers que tenim, aquest incendi, en aquest moment, se pot acotar. Perquè, com comentàvem abans, el territori, només podem decidir en quin escenari anem a lluitar contra el foc, però el foc estarà. Depèn que siga este foc o un altre foc. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Dalmau. Per temps màxim de 3 minuts, la representant del Grupo Parlamentario de Ciudadanos, señora García, cuando usted vulga. Muchas gracias, señor presidente. Bienvenido, señor Ferran Dalmau. Bueno, nos deja sin palabras porque a pesar de que yo creo que todos somos conscientes de que de todos los problemas, de todo el número de problemas graves y numerosos que puede tener el tema forestal o el tema medioambiental, desde luego el más grave, el más importante son precisamente los incendios. Hay algunas preguntas que me gustaría hacerle y empezaré por preguntarle. ¿Se siguen confundiendo objetivos de la política forestal, desarrollo rural, cambio climático, con otros meramente instrumentales? ¿No cree usted que debería incluirse uno de empoderamiento y refuerzo de la capacidad gestora de la población rural en la gestión de sus montes, sean municipales o privados, y de su vertebración asociativa? Nos ha hablado algo de ello. Creo que ha anotado alguna otra pregunta que va encaminada por ahí. Quería hablarle también del artículo 17 que quiere reformar esta proposición de ley y que voy a recordarle que dice que corresponde a la Administración establecer las medidas adecuadas para vigilar y prevenir y erradicar. Vamos a ver, ¿no cree que la prioridad de este artículo debería ser facilitar la gestión directa por las entidades locales propietarias de esos montes, cosa que hasta la fecha, siendo legal, se ha impedido, salvo en el caso del Saler de Valencia, y mucho menos delegar las funciones propias de la Administración forestal, que deberían preservarse: inspección, control, fomento, normativa? Hay otra pregunta que es: ¿hay algo cierto y es que las zonas rurales han quedado despobladas? Lo ha dicho usted, lo indica también en la comparecencia que nos indica, y además, bueno, lo sabemos de sobra. ¿Cómo motivaría usted, bajo su punto de vista, como representante de Unió de Llauradors y Ramaders, cómo motivaría a esas personas que abandonan unas zonas donde no pueden sobrevivir? ¿Qué haría para retenerlas? Y también ha dejado usted patente, como decía, su preocupación por los incendios, obviamente, preocupación, como le decía, que compartimos. ¿Por qué medidas de prevención apuesta usted? Y luego la última pregunta, que quizás es dura, pero me gustaría que si es posible me la conteste. ¿Por qué cree usted que no se invierte en prevención? ¿Quizá porque el beneficio es a largo plazo? Muchas gracias. Muchas gracias, señora García. Tiene la palabra la representante del Grupo Parlamentario Podemos, senyora Gascó, cuando quiera. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Dalmau, per vindre a posar llum en la foscor del món tan dramàtic com és el dels incendis, però que hem d'acceptar que, en efecte, formen part del nostre ecosistema i sobretot, aprendre a conviure, com deia vostè. Els incendis precisament més dramàtics que hem viscut en els últims anys i que s'han viscut en particular a l'estranger, com a Galícia, a Portugal, bueno, a Galícia no, a l'estranger, però en Portugal, en Califòrnia, vostè creu que són fenòmens que poden ocórrer així també? La inversió preventiva en prevenció d'incendis que es fa en l'actualitat, segons vostè, és suficient? Aquest equilibri entre la despesa en prevenció i en extinció troba
que s'està fent de manera justificada o al final estem gastant massa en una partida i menys en l'altra. Respecte a la interfície urbano-forestal, perquè tenim moltes poblacions que ja existien en les que no s'està fent manteniment d'aquesta interfície i altres que són noves que necessiten d'uns plans d'actuació abans de que es construïsquen. Com pensa vostè que s'hauria d'abordar una problemàtica tan seriosa? Jo l'altre dia vaig estar d'excursió en Gilet i estava, em sembla una situació esperpèntica, però en Olocau igual, en tota la zona del País Valencià tens cases disseminades dins del Pinar i aleshores les nostres forces d'extinció es dediquen exclusivament a protegir cases, no a protegir el bosc. Com parem i com regulem i com gestionem sobretot aquesta situació? Com deia el senyor Morcillo abans, la qüestió és no sols la del paper, sinó com implementem a l'hora de gestionar, quants esforços s'han de posar ahí abans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gascó. Per el grup parlamentari Compromís, señor Ponce, tiene la palabra. Gracias, señor presidente. Gracias, señora Dalmau, por estar aquí, por sus explicaciones. Claro, lo que pasa es que su intervención ha sido un poco un resumen de la situación actual, básicamente heredada. Muchas de estas cosas que proponen no sé si encajan en una modificación de una ley forestal, sino quizás son medidas a otro nivel. Yo no sé si usted ha estado en la elaboración de la estrategia de prevención de incendios, participando en la mesa forestal. Lo digo porque algunas de estas medidas creo que sí están ahí incluidas, no sé si de forma adecuada o no, pero bueno, son cosas que sí que son muchas novedosas, o por lo menos se pone el acento en ellas para intentar acotar este problema que se tiene que abordar de forma multidisciplinar y multivisional, si es que existe la palabra, ¿no? Entonces, si me puede hacer algún comentario al respecto de todas estas propuestas que está proponiendo, si cree que por lo menos se han dado los primeros pasos para abordarlas en ese sentido. Todos coincidimos en que no ha habido ordenación forestal y en que no hay gestión forestal, más que en pequeñas cantidades y honrosas excepciones. Y la cuestión es, no sé si las medidas que está tomando el Gobierno van en el camino adecuado o no. Saben las ayudas que hay ahora mismo se han salido de cara a los planes locales de prevención de incendios, de cara a gestión forestal sostenible, instrumentos de ordenación y tecnificación y producción forestal. No sé si van en la medida adecuada, si tendría que, desde luego que si hubiera más dinero serían en mayor cuantía, ¿no? Se podrían abordar todos estos temas, pero sí habría que hacer hincapié en alguna otra línea de actuación, ¿no? Y bien, no sé en qué medida podemos regular esto, la serie de propuestas que están aquí presentes, porque ya le digo, yo creo que más que de una ley son ya de actuaciones concretas o de una ordenación más pormenorizada, pero si por eso si a lo mejor puede concretar un poquillo más de alguna de ellas, pues tanto mejor. Y sí que hay un aspecto que sí que propone la proposición de ley de Podemos, que es lo de considerar la vigilancia como una mera observación. Yo creo que la vigilancia sí tiene un carácter preventivo, de cara a informar, de cara a disuadir, de cara a detectar actuaciones de riesgo, incluso los primeros conatos, ¿no? Entonces, si coincide o no en esa visión, y bueno, como se me acaba el tiempo, pues de nuevo agradecer su presencia y sus aportaciones, que leeremos con detalle, incluso creo que nos van a aportar más cosas, ¿no? Pues muchas gracias. Muchas gracias, señor Ponce. Por el Grupo Parlamentario Socialista, señor Cerdán, sí, tiene la palabra. Señor Dalmau, lo que usted plantea aquí es, donde no hay vida humana, no hay gestión, donde no hay gestión hay un riesgo evidente de explosión en forma de incendio. Y lo que usted propone, entre otras cosas, es asentar población. Lo que no sabemos es el mecanismo.
Porque usted pone aquí agricultura preventiva, ramadería preventiva, todo es preventivo, pero no es rentable. Eso es lo que tenemos que resolver. Hay una propuesta en ese sentido. Y no sabemos cómo. Yo le quiero preguntar sobre eso. Y permítame, porque es una de las dudas que nos genera a nosotros determinados posicionamientos de la propuesta, plan de ordenaciones de recursos agrarios y forestales a escala local. ¿Quién lo paga? Local. Si estamos hablando de un despoblamiento de municipios pequeños, con escasos recursos, echar la carga ahí, igual no es lo más acertado. Exactamente igual que obligar a los ayuntamientos a que hagan una reserva de su pequeño presupuesto. Si hay municipios que tienen 20.000 euros de presupuesto, los más pequeños, hacer una reserva ahí igual no sería lo más productivo. Quiero decir, tenemos que llegar a un mix, y esa es la pregunta a la que voy, entre que sea rentable con todo lo que eso supone, mercantilistamente hablando, es decir, que sea productivo, que sean aprovechables y, por lo tanto, que haya actividad humana, que es lo que usted venía a plantear, para que haya una ordenación, que es lo que tenemos que hacer, y para que la carga de la administración sea menor y podamos dedicar a otras cosas que hoy no estamos dedicando, es decir, no a apagar incendios, sino a evitarlos, ¿no? A eso le quiero preguntar, ¿cómo llegamos a ese mix para que sea la gestión forestal coparticipada por los propietarios, que son privados, eso ha quedado claro ya en todas las comparecencias, y una carga de la administración que tiene que tener un papel predominante, directo, intervencionista, y a mí no me duele la palabra, pero que no es capaz de hacerlo. ¿Cómo compaginamos? Ese es el quid de la cuestión, yo creo, y si eso tiene un reflejo en esta propuesta que tenemos encima de la mesa. Muy bien. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Cerdán. En representación del Grupo Parlamentario Popular, señora Díaz. Gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor Dalmau, por su exposición. Al final, sobre todo hoy, más con las comparecencias que estamos teniendo, vuelvo a decir lo mismo. Da pie más a pensar que esto es una comisión de estudio que una comisión sobre un texto concreto. Y nos habría venido muy bien precisamente tener esa parte, ¿no?, ese conocimiento que ustedes nos están trasladando antes de llevar a cabo cualquier propuesta. Si bien hay una propuesta encima de la mesa que da pie ahora a poder trabajar, no digo que no. No sé si estaba presente antes cuando, no por no repetirme, al final nosotros no hemos apoyado esta proposición de ley porque es una modificación, un parche más, y creemos que se debe hacer una revisión más trabajada, más completa y que además pase por la mesa forestal. Eso sin duda. Le quería hablar también del tema de la gestión. Yo no sé, ¿usted está a favor de o sea, cree que debe de haber una gestión forestal que haga lo forestal rentable? Y si cree eso, ¿cree que esta modificación de la ley ayuda a ello? Y le soy más concreta en el tema de los propietarios. Al final, esta ley va más por la línea de obligar a los propietarios a llevar a cabo una gestión forestal. ¿Cree que se les debe de ayudar? ¿Y cree que esta ley, en mi opinión no es así, pero busco su opinión, ayuda a los propietarios a llevar a cabo esa gestión? Y tanto a los propietarios como a los ayuntamientos, que son los gestores más pequeños, estamos además hablando de, normalmente en el mundo rural, ayuntamientos pequeños que tienen que echar mano de las diputaciones sobre todo. Quería hablarle de esto, quería preguntarle esto y también si ve viable la ley tal y como está planteada en todos los aspectos, en el económico, en el real de toda la planificación que plantea, los plazos que plantea, si es posible llevar a cabo toda esa planificación en esos plazos, luego en la ejecución de los mismos. Realmente dice muchas cosas que son interesantes y que habría que tener en cuenta, pero es viable la aplicación de esta ley tal y como está redactada. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Díaz. Bueno, per temps de 8 minuts. Perfecte. Per a contestar. Bueno, en primer lloc, claro, en 8 minuts pots explicar el que pots explicar, per tant anirem per parts. Primera qüestió, els passarem per escrit a través de la taula les al·legacions
detallades a tots els punts de l'articulat, el que sí que vegem, el que no vegem, com ho vegem, etc. ¿Vale? Por supuesto, lo haremos por registro de entrada, ¿de acuerdo? Muy bien. Primera cuestión. El tema que comentaba la señora García de Ciutadans, el tema de la confusió d'objectius, l'empoderament rural, la vertebració rural, és que és clau. És que si no escoltem a la gent que queda en els pobles, arribarà un dia en el que no tindrem que articular a ningú, perquè no quedarà ningú a qui articular. Val? Qui deu de gestionar? Deuen de gestionar els propietaris. Una de les coses que preparant la compareixença sí que volia comentar-los és tindre més territori forestal com a administració pública és tindre més responsabilitat. Si no pensem pujar els pressupostos dedicats a prevenció, per favor, no compren més muntanya, perquè les muntanyes públiques estan igual d'abandonades que les privades. Per tant, fer aquesta distinció és totalment inoperatiu. Respecte a la motivació de com fem que la gent se quedi en el camp, això m'ho han preguntat diversos de vostès. Fer viable la vida en el camp. O sigui, n'hi ha que fer-la viable. És a dir, però viable significa que tinguin serveis com pugui tindre un casc urbà, és a dir, com a mínim un centre de salut, com a mínim que no tota la inversió vagi a la franja litoral, sinó que també hi hagi inversió en les franges rurals. I això no és una política d'un dia ni de dos, és una política a llarg termini. Per què no s'inverteix en prevenció? Molt simple, perquè els diners s'inverteixen on hi ha més població, i com estos són poquets i voten poquet, pesen poquet. No es la pescadilla que se muerde la cola. O ponemos una intervención y cambiamos eso, o no habrá manera de revertir el proceso. Y tendremos Guadalajara en el interior de Castellón, en el interior de Valencia y en el interior de Alicante. Senyora Gascó, de Podem, pot passar Pedro Gao Grande en la Granadella, en Xàbia? Pot passar en qualsevol carrer? Sí, sense dubte. El problema està en que la societat reacciona sempre a base de morts. I el problema és que ja portem massa morts entre companys forestals i ciutadans, civils. Què té que passar en l'interfície urbana forestal? Que atrape a un autobús escolar un dia i muiguen xiquets per a que ens fiquem les mans al cap i ens fiquem un lacito negro en el Facebook? Vull dir, sí, pot passar. Respecte a l'interfície urbana forestal, és una qüestió d'inversió i de col·laboració pública-privada. És a dir, han vostès d'establir els mecanismes per a la col·laboració pública-privada, d'acord? Una de les propostes que fem per al tema de la interfície urbana forestal, clar, n'hi ha dos tipus d'interfície, la existent i la nova. A la nova, que se li exigixca de partida una cèdula d'habitabilitat forestal. És a dir, si vostè no va aprendre, si el seu nucli de població no té una sèrie de mesures en el moment de la construcció, no anem a aprovar la construcció. Punt número 1. I el problema, per exemple, en Vilamarxant, que tenen 5.000 vivendes enmig de la zona forestal, i dic Vilamarxant perquè és el poble del senyor Ponce, vull dir, i el conec bé perquè estem treballant en la prevenció d'incendis del seu poble, tenen un problema de cases disperses. Casita de Aperos de Labranza, avenida a Mas, con piscina i pista de tenis. Vull dir que, clar, el problema està en que, clar, és que això està passant. Què fem amb això? Doncs s'ha d'implicar el propietari. Necessàriament s'ha d'implicar el propietari en la seva autoprotecció i traslladar-li que vostè vol viure ahí i vostè és propietari d'una casa i d'un risc. Y el que no es legítimo, a mí una vegada una señora en una charrada en una urbanización me preguntaba ¿hasta qué punto es legítimo que nos gastemos el dinero de los servicios públicos de emergencia en proteger bienes privados? Y no le vaig a saber contestar. Vull dir, és una plantejada per una senyora que tenia un xalet. Vull dir que no estic parlant de ninguna tonteria. En el reglament estaria molt bé que vostès estableixin mecanismes de col·laboració i d'articulació del territori forestal, és a dir, associacions locals de propietaris forestals, per llei associacions de xaleteros, de la gent que té xalets, associacions de veïns en les urbanitzacions, per llei, per a poder articular el territori. Senyor Ponce, sí, he participat en la mesa forestal a través del Col·legi Oficial d'Enginyers Forestals. Sí, me consta que n'hi ha algunes d'aquestes propostes en aquest document, però estaria molt bé que estigueren en la llei, perquè així, si això dura, la llei està vigent per a 10 o 15 anys, en el seu reglament tindre els mecanismes implementats en la llei ens vindrien molt bé als que som... Jo soc un usuari net de la llei que vostès estan tramitant. Jo treballo en un equip tècnic que apliquem la llei tots els dies en els nostres projectes. El tema de les ajudes, gràcies per convocar ajudes. Ja feia falta, portàvem anys sense tindre ajudes i som conscients de que tenim un finançament limitat i que amb diners torrons, vull dir que si no hi ha diners no se poden fer moltes coses, però per favor gastem bé ixos diners. Gastar per gastar, no, gastem-los bé i és molt important que en la llei s'especifique a on, com i per què. M'han preguntat tots vostès mesures concretes per a ajudar a fer viable la vida rural. Què passaria si plantegen vostès, nosaltres ho hem fet en altres territoris, per exemple en Canàries, rendes complementàries als agricultors i als ramaders que facin la seva faena en llocs estratègics. Per exemple, si vostè me manté este tram de barranc, jo li vaig a donar a vostè per hectàrea gestionada X euros.
d'ajuda directa a la prevenció d'incendis. Prèviament tindríem que tenir una cartografia de quins espais són eixos estratègics des del punt de vista Per això n'hi ha una proposta de punts estratègics de gestió i àrees estratègiques de gestió. Comencem la casa per els fonaments, no per la teulada. Que per desgràcia, per la distància entre lo urbà i lo rural, se sol començar la casa moltes vegades per el sostre. I estaria bé, en aquesta revisió de la normativa, que serà per a 10 o 12 anys, o 15 o 20, si està molt ben feta, aprofitarem aquesta ocasió. Senyor Cerdán del PSPB, les rendes complementàries, vull dir, és que n'hi ha que donar ajudes directes. O revertim la situació mitjançant de la intervenció de l'Estat. Miren, se van ficar les primes de les renovables per a promoure el tema de les renovables, d'acord? Després se van llevar, bueno, ja sabem com està el tema de les renovables, però vull dir, va ser una manera de que la gent se canviara a lo renovable. Ara està en el tema dels cotxes elèctrics. Bueno, anem a treballar contra el despoblament rural amb ajudes directes. Anem a establir, nosaltres en la Illa de la Gomera, en el Parc Nacional de Galajonay, hem fet una proposta al govern d'allí que va ficar diners per intentar repoblar amb persones, zones concretes com, donant facilitats. Tenim molta gent morta a Velasco en les ciutats. Aprofitem, busquem, intentem repoblar el territori rural, però fem-lo viable, perquè si no se'n tornaran a anar. D'acord? I això és activitat econòmica. Sense gestió no hi ha prevenció. I sobretot, per favor, és una qüestió de diners. Me preguntava la senyora Díez el tema de si és viable o no la llei. Sí, perfectament. És una qüestió de diners. Sí, és una no, però si la pregunta és viable? Clar que és viable. És una qüestió de diners i de voluntat política, de les dues coses. I com van de la mà, la voluntat política i els diners, però sí que n'hi ha diners per a extinció d'incendis, per exemple. Però n'hi ha diners per a moltes... Senyora Gascó, per favor, està intervenint Anem a evitar tots els comentaris creuats. Gràcies. Bueno, en qualsevol cas, una de les coses que estaria molt bé és que entenguen, i en això sí que en este últim minut que me queda m'agradaria... Señora Díaz, por favor, perdone. Sí, tranquil. Tiene la palabra el compareciente, tiene la palabra el señor Dalmau, y ustedes han tenido su turno. Por lo tanto, callamos y le escuchamos. Muchas gracias. El que no podem assumir, i jo, de veres, per a mi és una gran responsabilitat intervindre en les corts del meu poble, vull dir, això al final és un honor, però vull dir, el que no podem assumir és allò de tots al sac i el sac en terra. El problema forestal és un problema transversal, ens afecta a tots. Podem viure sense Fórmula 1, però no podem viure sense aigua, sense boscos, sense, vull dir, una sèrie de qüestions. Aleshores, això és important tindre-ho en compte. Cada administració té un nivell de responsabilitat i capacitat de gestió. Als ajuntaments menuts existeixen les diputacions i se proposa el tema d'implicar a les diputacions per ajudar als ajuntaments menuts. La major part dels nostres usuaris, com a equip tècnic, són ajuntaments menuts. Per tant, coneixem la problemàtica y la idea bucólica e idílica que se tiene desde las ciudades de lo que pasa si vius en el camp, ¿vale? És el moment d'assumir que cada llaurador, que cada ramader, que cada propietari forestal que abandona la seva finca o la seva propietat és un fracàs com a societat. Estem en aquest punt. El canvi climàtic va ficar-nos en el lloc. El foc, al final, el que està fent és justícia, és a dir, està ficant en el puesto els ecosistemes i la deixadesa urbana forestal que existeix en aquest moment. ¿Vale? I estem pagant el preu deixat deixadesa. Afrontar el problema des de la perspectiva exclusivament normativa o economicista constituiria la continuïtat d'un model d'irresponsabilitat col·lectiva. Estem sent irresponsables. Vull dir, és que estem jugant amb el nostre territori. Ens va la vida en això, d'acord? Assumir-ho des d'una perspectiva exclusivament ambientalista o ecologista també. És a dir, hem de ser menys dogmàtics i més científics. I això és una petició que es faig a tots, perquè tots, vostès són polítics, tenen una ideologia, és normal, però per això estem els tècnics que també intentem aportar un punt de vista el més objectiu possible. Això és impossible, però intentem ser el més objectius possible. Per aquest motiu de la intersecció de totes aquestes visions, de visions inclús antagòniques, hem de trobar el terme mig, perquè com diuen els nostres majors, tot té un mig i dos vores. Val? Trobem l'equilibri que ens fa falta. Acabe. Com va dir Martin Luther King, el progrés humà no és... Martin Luther King, hijo. Vull dir, el progrés humà no és ni automàtic ni inevitable. Canviem la forma del nostre progrés, canviem el nostre model de territori. Vull dir, ajudem als propietaris forestals, als ajuntaments menuts, a la gent d'interior, als llauradors, als ramaders, a seguir prestant el servei públic. Estaria molt bé que en la llei hi haguera mecanismes de pagament per serveis ambientals. Per favor, facin vostès inclús una... Això dona per una llei sencera. Això és com un capítol d'un llibre, no dona per un llibre sencer. Vull dir que facin una llei de pagament per serveis ambientals, per favor. És una reclamació necessària, d'acord? Per favor, siguen responsables i siguen conscients. Jo sé que moltes vegades me diuen des d'ací, és que som conscients d'ello. Ostres, pues si són conscients, prenguen mesures. Vull dir, és que al final el movimiento se demuestra andando, ¿val? Aparten les seues diferències i facin allò per a lo que els hem escollit. Parlem d'una qüestió més important que la política. Parlem d'un risc col·lectiu i el risc de no fer res. Vostès trien, molt va la vida. Moltes gràcies, senyor Dalmau.